Un dels edificis civils més importants del carrer Puríssima és la Sala del Consell. La seva construcció és de les darreries del segle XVI, un període de gran expansió econòmica de la vila que va alçar este edifici per a convertir-lo en el centre polític de la població. Presenta molts detalls arquitectònics i estètics lligats a l'època del Renaixement. Les dues plantes superiors completaven la funcionalitat de l'edifici com a seu del Consell de la Vila, el lloc de reunió dels membres que administraven el poder polític i jurídic, coneguts com jurats i justícies. A la façana destaca un rellotge de sol construït al segle XVIII. La Sala del Consell, amb els singulars arcs de la part baixa, connecta amb la pervivència d'un dels elements socials més importants de l'antigua Corona d'Aragó. Amb el pas del temps, l'edifici va caure en desús i fins i tot els arcs i la façana van ser completament tapats. A partir de 1940, l'edifici es va convertir en un important centre educatiu local i comarcal, però seria en la dècada de 1980 quan l'Ajuntament el rehabilità i tornà el seu estat original.